gente, aquí vinimos para Sitges para grabarles un videito guapo de los carnavales de Sitges. Quédense conmigo hasta el final del vídeo para verlo completo y para que vean cómo son los carnavales de Sitges. Nos fuimos, mi gente, nos fuimos. Sí, aquí estamos esperando la cabalgata, vale, está toda la peña ahí. Un saludo ahí, mi gente. ¿Qué va disfrazado? Voy de Playmobil, pero me falta la cabeza. Bueno, ahí lo está. Y ahí, ¿usted qué va disfrazado, caballero? ¿No El sabe? brother del brother. Ahí está. Señorita, ¿y usted de qué va disfrazada? Ay, tengo muchos botones para enseñarte. Chicos, ahí se queda aquí la duda. Nos fuimos. Wey. Mira que nos encontramos por aquí. ¿Mi hermano de qué va? Cuenta aquí. Marroquí. ¿Marroquí? Sí, me traje... Mira, yo soy marroquí, hermano. Y todo sí, tío. Claro que sí. Yo soy marroquí, chicos. Mira, me encontré un paisano mío. Hippie, tío. Yo voy de hippie, porque claro, ir de marroquí no me pega. ¿Y cómo te sientes yendo de marroquí, hermano? Bien. La verdad que bien, tranquilo. Dando un ¿De paseo. Canario por ahí, no? De Canarias, ¿sabes? Claro, hermano. Un saludo ahí. Y seguimos por aquí y nos encontramos la familia. Ah, claro. ¿La familia qué? Toda la actitud, eso es. Venga. ¿De dónde vamos, chicos? ¿Dónde estamos y dónde vamos? Estamos en Sitges, vamos a dar un paseíto. De la nit del Carnaval de Sitges de Rua de l'Arizbauxa 2020. Un total de 43 carrosses desfilaran pels carrers de Sitges i, per suposat, doncs, evidentment, per aquí, per davant de les nostres càmeres amb aquesta retransmissió conjunta de Maricel Televisió, Canal Blau i Penedès Televisió. Són les carrosses, les del Carnestoltes, les 21 de la Societat Recreativa del Retiro, les 5 dels Independents, 2 que van per lliures, les 13 del Casino Prado Sorense i, per últim, encara la Rua, com no pot ser d'una altra manera, la reina del Carnaval de Sitges, la reina Talló i se levantó, aquesta reina protagonitzada per la colla Smile. El que farem ara és, doncs, entrevistar a la nova alcaldessa i regidor de Tradicions i Festes, Aurora Carbonell, David Martínez. Bona tarda, bona nit. Bona nit. Estem a punt per aquesta primera Rua, en aquest, com hem dit, és el vostre primer any, no? Encapçalant, doncs, la regidoria i l'alcaldia en unes festes del Carnaval de Sitges. Doncs sí, la veritat és que és un honor i un plaer. Aquests són els 43 components de la colla gimnàstica 52. Que de seguida arrencaran aquesta coreografia. La madre que te parió. Del Casino Prado Soborense, la Carme Artigas, que ens deia que ens hem equivocat de nom a la societat del Casino Prado Soborense. Això mateix, no passa res, són lapsos del directe. Lapsus. Em sembla que portem quasi 3 hores ja de directe, ja Sí. arriba un punt que no sabem el que diem, però res. Ja saps que amb tu t'ho perdonem tot. Exacte, moltes gràcies, Carme, del Casino Prado Soborense. A provar Arcanciel s'estrena amb un homenatge a Gaudí,
el qual admiren molt, porten un disseny propi amb una tela creada per la cap de colla, l'Esther Callito, i en conjunt duen posats més de 29.000 cristalls. Moltes hores de feina, doncs, d'aquesta colla, pel que respecta a la confecció de la disfressa. Són els de la colla 1, 2, 3 i... Aquest carretó que també pertany a la colla 1, 2, 3 i... Seguim el bloc de les una carrossa de les colles de la societat de aquí. Passem ara a una de les colles que van per lliures, és la colla de les Cases Noves. No pertany a cap entitat, ni el Retiro, ni el Prat, ni els independents. Participa al Carnaval de Sitges des del 1991 i des de l'any 2016 es troba sota el paraigües d'Arià Barà. 41 components integren el grup d'enguany en una temàtica titulada El Temple de les Meravelles. Ens diuen que la seva disfressa està sempre inspirada en els carnavals de Brasil. Bailando sin zapatos con los pies a capela, con el cuello te digo, no te sabía.
Brisa Tropical, que porta el logo del grup dels independents del Carnaval de Sitges. Aquest grup format per 5 colles. Doncs ara, després de Brisa Tropical, rebem a la colla Macoquis. La colla Macoquis, creada l'any 1994, són 48 components amb una temàtica d'exploradors i que porten treballant en ella des del mes d'octubre. Van en sintonia amb el Carnestoltes, diuen que són colla amiga i és més, els vam veure doncs, fent una aparició estel·lar durant l'arribo de Sa Majestat Carnestoltes Kukulkan. Ells van ser doncs, els exploradors que van descobrir la pedra que contenia doncs, els 10 símbols amb aquests 10 emblemes, no? Que 10 tribus maies que ens porta Sa Majestat Carnestoltes. Que el móvil, que no se lo carguen y tal. Vale. De una. Eso es Didi. La colla Macoquis. Una curiositat és que aquesta colla, com hem dit abans, va ser creada l'any 1994 per un grup d'amics dels quals a dia d'avui no en surt cap, però sí els hereus d'alguns d'aquests creadors, concretament les seves filles. Se joga nessa dança, agora vai descendo, lento amor, joga a mão pra cima sem medo. Aquests exploradors de Macoquis. I ara, després de la colla Macoquis, ve la colla Asako. Fundada l'any 1996, enguany, el seu...
Aquesta és la colla Dance and Dreams. I a la carrossa, doncs, un tauler d'escacs amb dues figures. Els escacs. I l'any 1992 es funda la colla que veurem a continuació, la colla Oasis, amb 60 components molt joves, però que tenen entre 22 i 28 anys. La temàtica està inspirada en el circ. Cada membre de la colla pensa la seva disfressa i se la confecciona o se la compra ell o ella mateixa. Enguany han apostat per portar globus d'heli i asseguren que donarà molt de joc aquests globus. També ho hem vist des de fa uns anys amb la carrossa invertida. Aquí tindríem doncs una colla que està molt, saben? I els dos tenen la carrossa invertida, fan que la gent de la colla segueixi la carrossa. Si se pone feo, no tarde, pero no. Yo sé que pasé por su vida tratando de loco. Ya ves, que saca la bici y nunca nos abandonó. Él andaba contigo y tú hacías de todo. Y hasta no quiero verle nada malo. Aquesta ha estat la colla Oasis amb aquesta temàtica de circ i amb aquests globus d'heli que algun ja veiem que s'estan envolant. I darrere de la colla Oasis arriba Arc en Ciel, una colla nova creada aquest 2020, aquest mateix any, amb 49 components. És el grup, aquest grup doncs, portava ja 5 anys de vida com a grup infantil. Comentàvem al començament, els agrada que destaqui un gran element del de la carrossa i enguany han optat per aquesta àliga, fent honor doncs al nom de la temàtica, el gol de l'àliga.
noies de la Societat Recreativa del Futur que va marxa enrere. 29 components en una temàtica que l'han titulat com a Arrupe Flamingo. Porten treballant una destressa des del mes d'octubre. La colla participa al Carnaval de Sitges des del 1993 i va ser la primera en portar música en directe de la carrossa, perquè com podeu veure ara mateix a pantalla, doncs aquests són els 6 músics capitalitzats per en Santi Bertran. I aquestes són les noies de sabor a xocolà. Sempre intenten doncs, innovar i fer servir material i tècniques diferents en l'elaboració de la seva disfressa. Aquest any d'inspiració els he vingut a partir d'un color. Van decidir confeccionar el biquini en un color que mai l'havien fet servir abans. D'aquí doncs, van anar evolucionant la idea fins a arribar al viatge on ens transporta la seva disfressa d'enguany. Mars càlids, aigües turqueses, flamencs i esculls de coral. També la colla Sabor a Xocolà va acompanyar a la reina del Carnaval de Sitges l'any passat, el 2019, que la reina del Carnaval de Sitges era una d'aquestes que dèiem al començament, a l'inici d'aquesta colla Sabor a Xocolà. Darrere va Xispunt, la colla que va ser l'encarregada de portar a terme el personatge de la reina del Carnaval. I com us anunciàvem abans, Xispunt arriba la colla organitzadora de la reina del Carnaval de l'any passat. Creada l'any 2002, aquell mateix any van protagonitzar l'altre personatge important de la festa, Sa Majestat Carnestoltes, en Carles Torres. També cal mencionar que aquesta colla té l'origen en Setè Crit, una antiga colla del Carnaval sitgetà. Enguany, però, participen en aquesta rua 64 components sota una disfressa titulada, parin atenció, Fantasia Carnavalera. Com comenten que cada any, des de que surt
Club Natació Sitges que desfila per aquí. I amb ells diem adeu, doncs, a aquesta colla que va per lliure, com hem dit. Darrere arriba les 13 colles del Casino Prado Figurense. Senyores i senyors! El reanimador, no? Perquè clar... Ja. Es que tú vayas cuando quieras tú. Y si sufres no pienses más. Espera que te Cada limonada. Naranjada limonada, agüita fresca, Frankfurt. Voleu Frankfurt? Podeu gastar el Frankfurt, si voleu, Sí, quin Frankfurt aquest? Sergi, és el millor. És el millor, Sergi, És el millor Frankfurt. Tu ets el millor, Gràcies, però bueno. Hoy en día con los niños tenemos que llevar de todo, comidita, todo, o sea, las hamaquitas, todo, lo que haga falta. El perrito sobre todo, no puede faltar el perrito, ya sabes, ¿no? Sí. No pot faltar res a la platja de Llantos, en aquesta platja de Marbella, Benidorm i Marbella. Ha llegado la ley, asiste. Ha llegado la ley. Saladita buena ahí. Les cartes... Ara sí, Playmobil els veiem també en pantalla, ara sí que els veiem. Aquests panxamples, joguines i jocs retro. A la carrossa també porten una piscina de boles i sessions de DJ en directe. I a continuació la colla Dance and Drinks, creada el 2030, 41 components en una temàtica titulada Taüt.
Tuche para con el canto y yo vista que otro día anuncia. Acabó mi humor y Tuche para con el canto y yo vista que otro día anuncia. Doncs aquí tenim a la colla Azúcar amb aquestes 41 noies. És una colla única perquè acompanyen a la Lira, l'emblema de la Societat Recreativa del Retiro. El grup és un grup que realitza diferents balls durant tot el recorregut. Perfecte, doncs moltes gràcies Ricard, que acabis de que passis una molt bona rua de la disbauxa. I ara moment de rebre a la segona de les colles del Retiro, la colla Papa Rus. Participa al Carnaval de Sitges des del 1989. Enguany ja són 31 els anys que porten desfilant. A més, són 40 els integrants del grup amb una temàtica de fantasia manga. La disfressa se la fa la modista Manu Morera, que comenten que s'implica molt sempre amb la colla. Una menys que l'any anterior, una autèntica feinada. Molta feina, però bé, amb molta il·lusió i moltes ganes de sortir i que tothom gaudeixi del Carnaval. L'any passat, dues colles del Retiro van protagonitzar els dos personatges de la festa. Enguany us heu lliurat, heu descansat una mica. Com ha anat això? Ho hem trobat a faltar, Ho heu trobat a faltar. Però bé, l'any que ve. L'any que ve, això t'anava a preguntar, per això parlarem de dimarts d'extermini. Que l'any vinent ens seguirem trobant també dues carrosses menys, heu anunciat també per l'any vinent? Sí, aquest és el propòsit. Sí. És el propòsit per tal de millorar les rues. Ja veurem com decidim, però vaja, la idea és aquesta. Sí. Perfecte. Doncs Helena, moltes gràcies per acompanyar-nos avui i que vagi bé aquesta rua de la disfressa. Moltes gràcies a vosaltres i que tothom gaudeixi del Carnaval. M'agradaria saludar la gent que ens veu, que no està aquí al carrer, sobretot els que viuen fora de Sitges, que n'hi ha molts sitgetans fora de Sitges, i sobretot que aquest missatge vagi cap a Austràlia, la Maite, i cap a l'Arres. Doncs queden saludats, moltes gràcies, Helena.
Aquests són els papagais de la colla Garraf Punge, 36 components. S'avancen ara sí per aquí, per davant de les càmeres d'aquesta retransmissió de Marisol Televisió conjuntament amb Canal Blau i Penedès Televisió. Arriba ara la colla Gimnàstica 50.